vam fer la casa, vàrem decidir que faríem un dipòsit per poder recollir tota l'aigua de pluja que cau en el teulat i així tenir aigua suficient per poder regar les flors, per poder regar l'herba. Aquesta aigua, quan arriba al teulat, es distribueix per uns forats que hi ha a cada punta del teulat, baixen per un tubo i emplenen la fossa sèptica. L'aigua que es pot recollir aquí durant la tardor, l'hivern i la primavera gairebé és suficient per poder regar durant tot l'estiu tot el jardí que veieu per aquí. Aquesta cisterna depèn totalment de la pluja. Si no hi ha pluja, la cisterna no s'omple, no podrem regar la gespa al jardí, però penseu que hem fet una gespa en el jardí que necessita molt poca aigua per viure, que també ha sigut una mesura per intentar utilitzar el menys aigua possible. M'agrada estalviar aigua. The art of music is the art of speaking with the spontaneous So what's a D flat? So what's a D flat? D flat 7. Bon dia. Avui ens hem proposat verificar si la gent ha canviat els seus hàbits a favor del medi ambient. Per això hem preparat una enquesta a peu de carrer per diagnosticar l'empremta que fem en el planeta. Ha fet alguna cosa pensant en el medi ambient avui? No penso en aquestes coses. Deixi una empremta en vermell en aquest quadre. Quin dit més gros? Vagi bé. La botella de plástico, la de plástico. Molt bé. Yo soy instalador de placas solares y de sistemas de ahorro energético. Molt bé. Moltes gràcies. Que si cojo papel o cosas, ¿no? Sí, papel. Eso sí. Sí, lo pone en su sitio. Eso sí, puede venir a mi casa y verlo. Ahí. Yo uso el tren. Bueno. Pues sí, en bici en vez del coche de mi padre. Tienen papel en la basura. ¿Y tú qué has hecho? ¿Has echado por el medio ambiente? No. Pues muy mal, pinta en rojo aquí. Más grande. Pongo árboles, cuido de los árboles, reciclo, no tiro nada que no sea las papeleras. Sí, quan em dutxo, fins que no surt l'aigua calenta, tota l'aigua la poso en un bidó i allò després em serveix per regar o fregar. Jo només endollo els electrodomèstics quan els faig servir. Bueno, avui he anat, com sempre, amb transport públic a la uni. Escolta, Marc, tu t'has fet pel medi ambient avui? Aquest vídeo.